exigim un tracte just per atendre els millors serveis socials, una millor educació, una millor sanitat pública. I unes inversions justes per a recuperar la nostra economia i guanyar el futur. El futur i la dignitat del Camp Valencià i per fer front al canvi climàtic. Per unes infraestructures que facin que els valencians puguem competir en igualtat de condicions a Europa. Pels pobles de Castelló. Pels pobles d'Alacant. Per les nostres comarques. Pel benestar de totes les valencianes i els valencians. Vine a la manifestació este dissabte.